Era el partit de la jornada i no s'accepta discussió. Una autèntica festa del futbol català amb les graderies del Narcís Sala de Sant Andreu plenes fins la bandera. Segon contra primer, duel pel lideratge i dues aficions que hi van donar una lliçó del que és i hauria de ser sempre l'ambient a un camp de futbol. Es diu aviat que més d'un miler de desplaçats van acompanyar el centre d'esport Sabadell omplint el gol sud d'una marea arlequinada disposada a gaudir del rock and roll de la categoria. La plantilla s'ho mirava amb il·lusió i incredulitat de sentir-se com a casa i les waterpolistes olímpiques amb la sabadellenca Nona Pérez van donar pas a 90 minuts del voltatge. I és que si Serra no obria el marcador tot just començar, allà estava l'ídol arlequinat per tornar a engegar la Migueleta per tercer cop aquesta temporada i emmudir els quadribarrats mentre embogia la grada rival. Rebre el 2-1 just abans del descans, evidentment, no entrava dins dels plans. No va ser un partit per emmarcar i cal ser realistes, però l'empat no estava tan lluny. Com que l'àrbitre ja va tenir prou minuts de glòria sobre la gespa, hi hauria mil adjectius per definir l'escenari dels darrers minuts, però em quedo amb surrealisme i incomprensió per ser suau. Els nostres no donaven crèdit, fins i tot en 8 va quedar orgull per buscar la igualada amb més cor que cap, un empat que podria haver arribat des dels 11 metres en un món ideal. I repeteixo, ens hem omplert la boca de remarcar que el que se celebrava ahir era la festa del futbol català. I és que una festa no és festa si no t'hi deixen participar. I ahir el Sabadell directament el van expulsar. L'MVP, però, va ser per l'afició. Han passat més de 4 mesos des de Lugo. 4 mesos de patiment, canvis, cares noves i la il·lusió de tornar-se a aixecar per deixar el club allà on es mereix. 4 mesos on, lluny de baixar del vaixell, els arlequinats i arlequinades han demostrat un cop més que la fidelitat a un escut i un sentiment van molt més enllà dels resultats i que han culminat amb la veritable victòria d'aquest cap de setmana. La comunió indiscutible entre plantilla i graderia. Perquè ara més que mai, aquesta és la vostra contracrònica, la dels més de 4.500 arlequinats i arlequinades que volen formar part d'aquest nou capítol i la dels 1.000 que hi van acabar fònics de cantar i cridar a ple pulmó.